ell que el seu món havia sigut el món dels joves, també va començar amb l'Acció Catòlica, amb els joves, allà fent equip. Després, això, pel que fos, li van com privar i li van dir no, et cuidaràs de l'Acció Catòlica Femenina de Sarrià. Quan li van confiar aquest encàrrec, Tarrés pensa que no fa per ell. I per ell això va ser una mostra més de la seva entrega, perquè ell, que estava acostumat amb els nois, doncs va començar a estudiar la psicologia femenina, va començar a tractar amb noies que ell no havia sigut el seu camp, i allà doncs també uns fruits òptims, i tothom recorda com s'hi donava, no? Jo vaig conèixer el doctor Tarrés quan tenia de 12 a 13 anys, quan em vaig apuntar al grup que van formar a Sarrià, que es deia el grup del Roser, de les aspirants d'Acció Catòlica. L'Acció Catòlica Femenina va esdevenir per Tarrés una gran descoberta i de seguida va sintonitzar amb la joventut femenina. En aquest Sarrià he trobat una nova família i ens hem estimat com a tal. Té una mirada tan neta, tan, no sé com dir-li, una cosa molt espiritual. Era molt espiritual, el Tarrés. I d'una manera que et deia les coses que t'ho feia entendre, però sense cap paraula que et pogués molestar. Tarrés es donà generosament en reunions de formació, recessos, exercicis, cercles d'estudi, consells i direccions particulars de les noies, però també s'ocupà de les més petites del centre, participant en tot el que feien i celebrant amb elles les seves festes. Pensi, totes les noies de Sarrià, que som del grup que estava el doctor Tarrés i que érem d'aspirants d'Acció Catòlica i l'han tractat, no se'ns oblida, Totes, el doctor Tarrés. La dona té una força tan gran d'amor, una capacitat tan gran de sacrifici, que posada al servei de l'Església pot ser una ajuda molt gran. Jo recomano que es llegeixi la vida del doctor Tarrés. Hi ha molts detalls que es poden aprendre.